Aquest projecte va començar com a una audició escolar, en una escola en la que uns quants hi treballem. Va començar com un projecte, no és el que és ara, ha evolucionat des d'aleshores, però bueno, ens va agradar la idea i vam decidir incorporar les altres dues veus per muntar-ho com a audicions familiars, infantils, escolars, tot una mica. I bueno, és l'espectacle que n'ha sortit ara. Porta 4, avui és l'última representació que hem fet aquí a Porta 4, n'hem fet 3 i bueno, ens encantaria tornar-hi algun altre cop. De fet, la sala ha sigut fantàstica, l'organització també, i ha sigut bueno, un lloc molt agradable de treballar aquí. Estava enamorat d'Isolda, però la noia no el corresponia. Fins que un dia va arribar un mag i va donar-li un filtre màgic i va fer que la noia s'enamorés bojament d'ell. Oh, seria meravellós poder tenir aquest filtre màgic. Per sempre avere amanti,
compratevi il mio specifico, per buon Dio ve lo do, per buon Dio ve lo do, per buon Dio ve lo do, da bravi giovinotti, da brave vedove. Dell'amico tu